Josep Malats, pintor de Llançà. Cada any el Grimart. Quant d'anys ja? Home, jo no sé exactament, però uns 14 anys ja que fa cada any aquesta exposició aquí a Llançà. Que dura un mes, agafo dues setmanes de juliol, les dues últimes i les dues primeres d'agost. I afleto el menjador aquest durant un mes i estic cada dia jo, a partir de, bueno, de les 7 i sóc sempre. El Marc és preciós, és increïble. Sí, piscina, ocells, plantes, flors, això és maco. És que els teus quadros són macos. Això és una broma, perdoneu. Sí, sí. Ah, també hi ha quadros? Sí, també hi ha quadros. L'experiència d'abans d'ahir a Ràdio Vilamalla, una Vilamalla que va fer una mica de propaganda sobre aquesta exposició, espero que hagi sortit positiva, i la broma va ser aquesta, i va ser a quadros. Molt bé, m'ho vaig passar molt bé a Vilamalla, i inclús em vaig divertir moltíssim amb el programa, és molt simpàtic, i jo que crec que a part dels oients que l'escolten, els que s'ho passen bé són els dos moderadors i els dos... És possible. Hi haurà molta gent? Ja ho veuràs, tinc un poder de convocatori que espanta. Sí, perquè hi ha un pilot de gambes, hi ha un pica-pica terrible. Sí, sí, hi ha un percentatge de gent que ve per això, eh? Ja, bueno. Ja hi comptes. Però al·lucinaràs amb la quantitat de gent que ve, que diràs, però aquest tio qui és? El que passa és que fa molts anys que moc per aquí, em coneix moltíssima gent, i hi ha molts que no són compradors i són amics, també, però no tots venen a comprar, però ja venen a fer companyia. Quins són els motius d'exposar aquí ja cada any, ja com una cosa típica de Llançà? Bueno, hola, que jo vaig decidir fer una exposició cada any a Llançà. Esclar, a Llançà hi ha unes sales municipals, etc., que jo no puc pretendre que me les guardin per mi cada estiu, perquè allò són artistes rotatius, etc., no? Llavors vaig estar buscant espais i la gent té una mica d'esforç per venir aquí, però és un espai fabulós, ja ho veus, i la gent es mou i ve cap aquí, ve un moment en què ja ho saben i tal, i puc fer-ho cada estiu. La sala municipal ja n'hi he fet dues o tres vegades, inclús una retrospectiva alguna vegada a l'hivern, però és que jo la vull fer cada estiu, i llavors al no haver-hi un espai així... Els horaris? Horaris de 7 a 9. Avui, perquè inaugurem, és a les 7 i mitja, però els més dies de 7 a 9, a més hi soc jo sempre. Doncs des del Girona Notícies, senyor Josep Malat, moltíssimes gràcies, eh? Gràcies a vosaltres, home.